Bones tardes. Fa calor. Les cindris aviat maduraran i els ànims ja se comencen a trempar perquè veïn l'estiu de ben a prop. I qui sempre estan a punt per un bon verdeig són els qui sempre m'acompanyen. A la dreta, Somo, que podria ser l'informador oficial de Verbenatur, perquè per casa seva no el diu ben espel. Joan Martorell, preparat per bon temps? Preparadíssim, Toni, anirà una bonada això. Gràcies per tornar-me a convidar. En canvi, a l'esquerra, Somo, que fa exactament el mateix en l'estiu que en l'hivern. Només és que en l'estiu té aire condicionat. I mà, què me'n dius? Me comença a sentir un poc ofès per aquestes presentacions, però bé. I just enmig, a Somo, que li falten mesos per tots els projectes que té. Pet, Toni, mestre. Efectivament. Senyores i senyors, començam. Això és Mallorquins de Potada. Mallorquins de Potada. Bueno, lots, que me deis ja d'aquest caloret que fa per aquí. Bones, Toniet. Ja fa bona estada. Ja començarem a fer trampons a la fresca i això comença a pintar bé. Sí. Però en trampons a la fresca, però amb mascareta. Amb mascarilla. Però bueno, ara ja diuen que trauran la mascarilla en sierra així per poder menjar això, no? Jo vaig veure una que duia ja un forat, que era com un tat de botella, perquè així te podies parar una canyeta i podies beure. Està tot pensat. Així, quan vaig anar al bar, no t'ho vaig de llevar. Però aquestes mascarilles en forat ja eren empleades en esport, no antes de la quarantena. Però vosaltres imagineu-vos... Rollo fetitxe i això ja se fa. Imagineu-vos també quan menges trampó, si la mascarilla du cierre i tanques iots, amb aquella olor que fa la ceba, allò aviat seran bombes fètides, les nostres boques. Jo només volia afegir en el comentari d'abans que si la mascareta és de cuero, Joan, no és el mateix. És a dir, això va més en el rotllo alçada i tal. Bueno, lo positiu és que si menges trampó amb una mascarilla ja no has de moar pa. Ja que t'ho vull dir, la mascarilla ja xupa tot el bromet i tu vas te i ja xupes tot el bromet. Claro, vas a llepir la mascarilla i ja tot això arres en pa. És que si no és positiu. Això de bromet, que ho és pel do d'esporno? No! Toni, per favor, quina més calenturienta. Bruts. Som brutants, no de poder trampó, soliet i la domatigueta. No, és que com que teníem una conversació doble, m'hem boat. Ara m'he aficionat a aquella cançó d'Antònia Font, de Fa calor. No la coneixia, d'aquesta. Mira tu. Sí. No la coneixies? No la coneixia, tio. No la coneixia. Què tal si està amb una cindri? Què tal si me diu que m'estimes durant el següent 30.000 de matins? Fa calor. Què tal si nedam en pilotes? Què tal si deixant que la parra baixi el termòmetre a 25? A 25. És brutal, m'ha agradat molt. Mira, no la coneixia. Sí, no la coneixia, mira. Això no et safreig amb una teada de cindri i aquesta cançó, bueno, això, el sueño mallorquín. Sí, està molt bé. No, per ser el sueño mallorquín és ser de estirat damunt la barca amb un tassó de vi. També és molt guapa. És vera. Que és un poc idíl·lica, perquè jo tampoc no he vist tant que vaig en barca amb un tassonet de vi. Jo quan tenia en barca era petit per beure vi, però si tornés a tenir barca veuria vi. És que cervesa, vull dir, tu poc molt triat. Aigua no s'hi pot, és que a la mà beure aigua no sé, estic empatxat d'aigua, n'hi ha per tot. És una incongruència. És que tu mires i dius, cago en Déu, quina aigada, ja he de beure més aigua, vinga, mem. Què hem de fer? Bona negrem. Jo crec que tu, Joan, has estat més a prop del sueño mallorquín, de tenir barqueta, tenir un apartament de bar a la mà, un poquet això. En Guillem és palmesano, en Guillem ja jugava en d'avantatge. Però jo he quedat en el pla tota la vida, no he prosperat. És que
És que anant més en fora és molt discutible, menys es pot pensar tot mallorquí, també t'ho diré. No. Del camp per amunt, península. Tot península. Sí, jo, com dius tu, Guillem, jo he estat sempre més de secà, més de rostoi. Claro. Però bueno. Bueno, a Palma tenen les piscines de Sorugo, que estan molt bé. Sí que estan bé, sí. Poca broma. Només l'he vist de fora, no he entrat mai. Jo tampoc, però bé. A la playa de Palma, a lo millor entres en dos braços i surts en quatre. Per què? Hombre, perquè ja es porta allà de vora i tot... Bé, perquè ara xerraré, ara defensaré un poc Palma, perquè trobo que pots No, jo trobo que ja està, S'ha de dir que a lo millor jo sí que estava a Palma, però no és que tingui especialment un sentiment molt, molt positiu. Però bueno, fingiré que sí perquè hi hagi un poc més de balanç en aquest programa, perquè veig que es pot més sano que s'enduen moltes hòsties. És com en Joan, que fingeix que és de dretes i tothom sabem que després vota Podemos. No oblidem que escoltava Escape, és a dir, això ja ho diu tot. Que escoltava, no? Que era el seu grup preferit. Era, sí. Després me varen posar un xip, quan vaig entrar a Ciutadans, me varen posar un xip que ara quan escolto música d'esquerra me vota i me donen un calambrazo. Ara quan t'escoltes, quan tu poses a YouTube ska, ja te surt tabureta directament. Exactament, veig contents. Sí. Tot el que és música d'esquerra comença com amb un balanç i no te'n dones compte i sona tabureta. I en 0, ja, pum, allà. Sí. Això totes les noves generacions del PP tenim... Exacte. Tenim aquest xip implantat, totes les noves generacions, que ens donen una descàrrega quan pensam, jo què sé, en llibertat, en coses així d'esquerres. En llibertat. Exacte. Jo què sé, pensam, LGTBI, feminàcid, saps? Uf, me'l voto. Saps? Són coses de la nova tecnologia. Guillem, estaves fent una oda a Palma i una defensa pública, però segueix, per favor. Exacte. Palma té moltes coses bones, moltes, que tantes que no importa que els digui, basta començar per aquí. Però sí, n'hem de destacar alguna, evidentment, la Seu. És a dir, la Seu és molt guapa. Hombre, sí. Llàstima que el passeig de davant estigui ple de merdes de cap, però perdonament, molt guapo tot. Molt guapo. L'Almudaina, molt guapa. Sí. El Parc de la Mà, molt guapo. També, Llàstima que no hi puguis passejar perquè en l'estiu està tot ple de guiris. Però va, molt guapo. Sí. I després Palma té moltes altres coses que també són molt guapes. Sí, entre els Coreus, Son Gotleu, Son Banyo... No mos feim por de la diversitat, a Palma. Palma és una ciutat. Palma és una ciutat amb els braços oberts. A tothom. A tothom que vulgui venir. És a dir, no mirar aquí. No, aquí està el problema. Welcome. No està el problema, no. És un avantatge. Tenim la fèria d'Abril. Això. Sí, a Llubí també la fan. A Carme Escal, la fèria d'Abril, són 2.000. Sí, però a Palma té un sentit més real. Perquè va venir molta gent d'Andalusia i va dur la festa. En canvi, Llubí la fa per imitació, perquè no ha cap sevillano a Llubí ni ha cap... Hombre, a Llubí també hem de dir que feien Sant Fermín. I jo l'únic toro que he vist a Llubí és de plàstic, que dir. Bueno, però el Sant Fermín Llubí és molt guapo. Molt guapo. I des d'aquí vull remarcar que l'any passat vaig ser el pregoner de Sant Fermín Llubiner, Sí, amb un traje de luces preciós. Exacte. Vull remarcar des d'aquí que sabíeu que els integrants d'aquí ja tenim una esquena humorística i fent sermons, saps? Vull dir... Tot damunt un balcó vestit de torero, és que no tenia pèrdua. I en Pet Toni va ser un dels meus guionistes. S'ha de dir que la idea se va robar un poc de qui era el capellà de Llubí, que havia pujat l'any abans, també vestit de torero, damunt el balcó fes pregó. Això mateix volia dir que el teu predecessor va ser el capellà de Llubí, que d'aquí vull enviar un missatge a en Guillem, el rector de Llubí, com a millor rector que tingut mai en el poble. I que tenim. Perquè el tornem a tenir. Sí, és vera que el mos van llevar, això és una història guapa, el mos van llevar i el poble unit va combatre contra el birbat
de Mallorca perquè mos tornassin el capellà. Era nostre. Era com la playa de Muro, però en el capellà me van tornar, a la playa encara no me l'han donat. No, a Llubí mai més a pescarà calamarí. Passa res. Però des d'aquí vull dir, Toni, que jo no copiava el capellà de Llubí, a los Torero. Vaig anar disfressat de Torero per lo que va passar del bou que van incendiar. Sí? Bueno, sí. Sí, també. Això és una història, Joan, que si vols entrar en més detall, hi pots entrar, si vols. Bueno, sí, no sé... Bé, jo crec que ja han pagat la multa, ja ha prescrit un poc, no? Jo crec que ja se pot contar. Això t'anava a dir. Jo crec que un pic pagada la multa... Bueno, no descobreix que és delictes nous, només relata el que ja se coneix. Però conta-ho bé, posa la gent en context i explica la història. Bé, sí, això va ser a la rua d'enguany no de l'any passat, era el carnaval, nosaltres anàvem disfressats de toreros i havíem fet un bou de cartó amb una d'això que se diu, amb una bombona de queixes de plàstic de davall i van forrar de cartó, va quedar ben xulo aquell bou. Res, i nosaltres ho fèiem més de cachondeo que res, pensa tu, en una setmana ho tenien tot fet, no anàvem a guanyar res. I ens varen dur en 3/4 de Magrana i amb això varen donar els prèmits i ens varen donar el quart premi. Pensa tu, nosaltres, no m'ho imaginàvem mai, el quart premi. Varen començar a agafar el bou, el vàrem entrar dins tots els bars, el tiràvem a l'aire, li va fugir el cap i tot, remarcant per si hi ha qualcú de Pac-Man, que escolta, el podcast, el bou era de cartó. Vale? Encara ja, saps què t'ho vull dir? Ja quan diu varen crevar un bou, ja es va dir, toro embolada, denúncia. No, era de cartó. Li va fugir el cap de cartó i res. I amb això veient de dur el bou cap a una finca a deixar ja, perquè ja havia acabat la rua. I un Lumbreres, des que no diré el nom, però fa un poc família meva, i... va molt. I res. I amb això van agafar el bou, i el bou era un carritó d'aquest de compra. Van agafar el carritó de compra i nosaltres anàvem segut damunt el tractor i m'ho duem el carritó de compra. I un que era molt viu, aquest que era homenat, li va pegar pel cap a encendre el bou. Va pegar foc en el bou, al principi jo no prenia molt, després va començar a prendre de la pintura, la cola, tot això, i quan va agafar el barril de dins, que era de plàstic, pensa no podia aturar, i nosaltres anàvem en el tractor, i a darrere el carritó de compra, tac, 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 i amb això vàrem passar per una rotonda, i el foc ja mos van vestir, vàrem haver de mullar el bou, i llavors ja va passar lo típic, va passar un cotxe, no va poder passar, va cridar els bomberos van cridar el municipal de Llubí, tot d'una va saber qui era que anava disfressat de toreros, i... No, home, és que és a dir, el bou va deixar el bou damunt la rotonda i la rotonda, com que hi havia fuaca, va prendre. No, això no és vera, això és un fake news, perquè el bou estava al mig de l'asfalt, no hi havia gent de fuaca. La rotonda no va prendre en el final? No, que va, no va prendre la rotonda, el problema és que el van deixar al mig de l'asfalt, al mig de dos carrils, no podia passar cap cotxe. El menor mític de lo que me pensava. Jo me pensava ja la bellesa en l'Ajuntament amb els tintors... No, lo que passa és que fins fa poc encara hi havia la taca de plàstic en terra ferrat. I, claro, nosaltres ens vàrem aconar i des d'una finca de devora vàrem veure com els bomberos venien a apagar foc. I vàrem guanyar 200 euros de multa i 300 per barba de multa. I la solució que se va plantejar va ser fer un dinar solidari per pagar la multa. Exactament, això va ser una superidea meva, que vaig acabar la feina, vaig anar a fer cervesa un bar i se me va ocórrer això, de fer un dinar solidari d'arròs brut, 10 euros cada un, solidari per joves que encara no han posat cap, i molt va bé, molt va anar bé. Només varen posar 40 euros de la multa. I la moixa que no van dur també en el dinar, vull dir. Exactament, doble moixa, doble festa i per 40 euros, vull dir, saps? No ja ho diuen, és això, quan la vida te dona llimones has de fer llimonada, quan la vida te dona una multa has de fer un dinar. Jo, si me deixes, Joan, vull remarcar un xiste que vas fet en aquell dinar que deia: mem, a Llubí poden fer la Fèria d'Abril i poden fer inclús Sant Fermín. Nosaltres volem fer les falles de València i tothom mos critica. És verídic. I sí, efectivament. I per mort d'aquesta història va venir lo que em van demanar per fer de pregoner i per això anava disfressat de torero. Tenia un per què. Exacte. Bueno, molt bé.
Molt bé. Mem, Lots, jo havia preparat avui, si vos pareix, una mica de joc. Ara que arriba l'estiu i que tothom té ganes de Mallorca i de poble i d'ambient popular, no hi ha res més del poble, de la gent, que les seves frases mítiques o les seves dites. I a Mallorca en tenim moltes d'aquestes. I jo el que volia proposar-vos era que féssim un petit joc que cadascú digués una dita mallorquina. I perd el que se queda fora dita. És a dir, comença un i així, un, i és qui no en té cap, amb un temps de marge de millor 5 segons per pensar, és el que perd. Molt bé. Puc fer una presentació? Sí, fer una presentació. És que el Dòcil li agafa el gust, això, de fer presentacions. Vinga, va. Saps? Faré una presentació, ja ho veuràs. Ara se m'ha ocorrit una cosa així, pa. Vinga, va. Puc començar? Sí, deixa 2 segons de silenci, presentació i silenci perquè després pugui posar un pot de música. Vale, perfecte. Vinga, va. Hola a tots! Avui farem un duel de dites. A la banda dreta, del carrer Miguel Pont número 15, Joan Martorell. Just en el centre, Pet Toni Mestre Quegles, del carrer de la Creu. I llavors tenim Reciendo i de Palma, possiblement perdedor, perquè això de dites per allà no arriba molt, Guillem Alomà. Començam! Molt bé, Joan. T'ha agradat, molt? No pot presentar la secció dient qui perdrà. És a dir, això no va. Aquí se juguen prejudicis contra jo. No, però vull dir, Palma arriben menys. Vos denunciaré. Si tu mateix has dit que fan saber abrir perquè hi ha molt de forasters. Bueno, vinga, va. Ja que he proposat jo aquest joc i perquè me dóna la gana, començo jo. Vinga. Per exemple, començ. Però ha de ser ràpid i dinàmic, eh? Què donem? Ràpid. Donem 5 segons, si no desqualificat. 5 segons. Bé, Vinga, va. i el premi? No em diguis premi. Un beso en el morro. Vinga, va. Et s'orgull. Si tu guanyes, Guillem, serà l'orgull de guanyar a dos pueblerinos Sí. de la vida. Jo d'aquí me compromet que si en Guillem guanya, amolliré molt en els xistes de Palmesano. D'aquí me compromet. No, i tal, no me llauràs de pillar. Vaig carregat. Vinga, va. Petoni, vinga. Vinga. Eren 7 que l'aguantaven i encara pixava tort. Qui toca? Guillem! Qui barat es cat sagrata. De seu pa farat sopes. Fins a final de maig no te llevis el saig. Entre poc i massa, la mesura passa. Cavaller, quan eres jove? En sa massa ja picaràs. Ara ets morter i has de rebre. Qui té manes per la pella, fa anar sol i ja van vol. Ho està llegint, Que no estic llegint, punt. Quin cabró! Segur que llegeix! Per Bril i Gormil. Tu, però vosaltres no les dic mallorquines, toca't els collons. Com que no? Són mallorquines. A lo millor també hi ha la traducció en castellà, però també hi és la mallorquina. Sí, en anglès, que és la traducció. Vinga, Toni. Basta veure els sants per veure la festa. Bé, Salut. A bon sant com ana la festa, dic jo. Salut, feina i un bon forat per guardar feina. Aquella no. Aquella sí, au. Vale. Ara començaré a inventar de No. meves, també. Claro. Vale. Si vols una bona cola, de sembrar per juliol. Estira Jo que aquella no l'he sentida. No l'he sentida mai, en aquella. Vinga, Toni. Estira que ve peix. Guillem? Em torna... Joder. Desqualificat. Jo Collons. Vosaltres, clar, si comences amb per abril, aigües mil, Toni. aquestes no són mallorquines típiques. Toni, com a productor, tu li dius que no. Calla, sí que me'n record d'una. Com era aquesta? Fora can que no fa nous. Fora cans que no fa nous. Aquesta sí que és mallorquina. Sí, és mallorquina. Si vols una bona carabassa, l'has de sembrar estent de casa. Però se l'està inventant. És que ja no val. És que després van a reir d'això. Però vosaltres en sabeu menys. Una vergonya. Si se fort o fort boira.
Se porta per boira, què passa? És una dita. No hi veuríem, sí, és vera. Sí, no hi veuríem. N'hi havia una altra que era molt ofensiva. Com era aquella? Hòstia. Era una cosa així, rotllo... dones, cociols que fan més planta. Sí. A dones penades que són més bones, també. Ja n'hi havia una que m'agradava molt que de bona vida té un ca si li donen menjar d'hora. Bona vida té una dona si la deixes comandar. Que me toca jo. Sasa va dir en Espart Coreut i ell portava les hores. Sí, que és bo. Per tant, tu el micro en Guillem, ja crec que ja està. Sí. Però, men, és que... Aquí, perdona, Joan, aquí l'han votat, perquè en Pet Toni ho ha dit. No, ho ha dit en Joan. Clar, ho ha dit. I llarga que l'ha dit, Sí. Ha dit de... Guillem, no me'l facis d'això. Has perdut. Ara no me'n surt cap. Però aquí heu començat fent embuis perquè heu començat a dir d'això que no són mallorquines, són, diríem... Són importades, no passa res, són ben dites, però són importades. I també vull dir una dita, una glosa que el meu repredí, d'això, i el meu predí també ho de, que de Juliat són mongetes i Garbans són ciurons, i una guarda de xuetes mos compixin els cantons. És bon, aquest. Sí, però si no m'ho ficat que col·lectiu, però ara m'ho ficam en les xuetes. Exacte, les xuetes. És que és això. No han sortit mai en el nostre podcast, sí. Xuetes. Jo és que si faig el podcast i no m'ho fica ningú, al vespre no donc igual, saps? No donc tranquil. No donc tranquil. Ara m'he ficat un poc a les xuetes, però ja dormiré bé. Jo crec que haurien d'explicar que són les xuetes, perquè potser hi ha gent que ho escolta i no ho sap, perquè és molt jove, perquè això. I... No, és vera. I els xuetes eren els descendents de jueus que hi havia a Mallorca i tenien uns llinatges que els identificaven. I normalment eren llinatges que eren un ofici. Per exemple, fuster, ferrer... Però n'hi havia Guiló, hi havia Bonnill... Sí, n'hi ha molts. Hi havia d'altres, però els d'oficis normalment els identificaven. Jo, per exemple, fins fa poc vaig descobrir que mon pare té un llinatge xueta, que és Oliver. Ah, bé. Oliver no és de xuetes de res, és d'un poc més enrere, però també xueta. Perquè hi ha diferents generacions de llinatges, diguéssim, no? Joan, si història de xuetes a Mallorca és molt interessant. I és veritat que això de llinatges i tal, hi ha hagut molt d'això, perquè hi havia gent en Dobbers que decidia llevar el seu nom que era l'Iglésia dels Caputxins, que tenia com a marcats a la paret els llinatges de tots els xuetes. No sé exactament. Però vosaltres sabeu per què són xuetes. Sabeu la història? Hi ha moltes versions. No, bé, exacte, mira. Els xuetes són, al fin i al cabo, jueus reconvertits en el cristianisme. Sí. Vale, estem de la Inquisició perquè hi havia dues opcions, o te feien la pell o te converties al cristianisme. Tu eres lliure de triar. Sí, exacte. I els jueus a Mallorca, per demostrar a l'església que s'havien convertit, els feien porar davant casa seva a menjar un tros de xua, perquè els jueus no podien menjar porc, i els feien menjar un tros de xua. I d'aquí xua, xueta. Ara que dius això, sempre que penso en xuetes, penso en dos personatges claus de la història de Mallorca, o dels actors famosos de Mallorca, que són en Xap Fortesa i Antoni Gomila. I m'ha fet molta gràcia, perquè l'altre dia mirava el fotògrafo de Mauthausen i surt Antoni Gomila. Surt Antoni Gomila. Com això, com a pare d'un nin, perquè crec que la mort en principi no el torna a veure. En el fotògrafo de Mauthausen surt Antoni Gomila? Sí. Surt Antoni Gomila. Aquesta està protagonitzada per en Mario Casas, no? Exactament. Ja és un poc lento. Ja que s'ha pogut fer en Gomila protagonista i en Mario Casas que se morigués al principi. També s'ha de dir que jo crec que Antoni Gomila deu tenir un poc d'accent. No l'he sentit mai xerrar en castellà, però crec que el deu sortir un poc. Segur coneix un poc que no és peninsular. No xerra a la pel·lícula? No, crec que no. Sí, dues paraules per mi molla, sí. És a dir, el separen del fill i ja no el tornen a veure. Intueixes que s'ha mort.
no sé si el maten en càmera i tot, no sé. És que... Un altre... Perdó, digues. No, res. No me'n record. És igual, que volia sortir per dir soc xueta i faig una reivindicació. Vinga, seguiu. I és un altre personatge que ara heu nombrat, que tampoc mai l'havien nombrat, és el gran Cesc Fortesa, que jo, és a dir, les seves obres teatrals, crec que haurien de ser patrimoni immaterial de Mallorca. De Mallorca, ja ho són, això no importa que ningú ho faci. De tant en tant l'estona en donar per IB3. Exacte, no és Nadal si no posen aquella de Majòrica. És veritat. A Mallorca no... Ojalà haver nascut 10 anys antes i poder anar a veure-lo en directe. Sí, veritat que sí. Com a dada curiosa, vull dir que a la pel·lícula de Verdugo, d'en Berlanga, hi ha en Joan Ferrer i en Xep Fortesa immortalitzats a dins, juntament amb qualque actor més mallorquí, que ara no me'n record, i que fan de guàrdies civils, perquè, bé, la història del Verdugo transcorre en part a Mallorca. Ah, punyeta? No ho sabia. Bueno, Lot, jo m'agrada molt que intenteu fer això una cosa cultureta, que ara aquí ja s'ha convertit en un fora de pel·lícula, això a l'instant, però els nostres oients s'avorreixen i se dormen, saps? Tu abogues per una audiència que va en el xiste cru. Exactament, en el xiste cru. Sí. Crec que hem d'abandonar molt, sobretot jo, tanta polla, crec que això tampoc m'agrada, però és que és de les meves paraules favorites, tu ho saps. Que... Podríem plantejar qualque cosa quan mos posam massa serios o fa estona que no hi ha xistes per animar la cosa. Tipo, el mateix que te passa tu, quan te poses massa carrenós, que te sona taburete, podríem parar qualque cosa. Sí, és que els d'esquerra no tenen pressupost ni per pôr el botxip. Tu, Joan, que ets ambaixador de xistes, quan vegis que la cosa se tranquil·litza, pam, digues qualque cosa. Doncs pues mira, ho faré així, tio. Ara que la cosa s'ha tranquil·litzat, batiré un rècord Guinness. Sí? Això és esport, supos que sí, que és que fa rècord Guinness m'ho escolta cada setmana. Sí. El darrer que va contar un rècord Guinness que consisteix en màxim de xistes que puc contar, xistes curts, xerets, en 2 minuts. Vale. Mira, farem una cosa. Ara feim això, és a dir, en 2 minuts, quant de xistes curts, xerets, poc contar, i a futurs programes, si veus que la cosa queda estancada en quant a humor, tu molles un xiste, farà venir cuento, molles un xiste curt, xerec, farà venir cuento, i no, ja ho cantam. Vale. Vull dir que el darrer que va batir aquest Guinness era en John Smith, que era un de Nova Zelanda. Sí. No tenia puta idea, però supos que sí. Nova Zelanda fa moltes coses, saps? Sí. Sí, pot ser, diran que sí. I em va contar 27 en 2 minuts. Jo intentaré batir el seu rècord. Vale. I jo te cronometro, vale? Bueno, feim això, ja que vam estendre, feim això, despedir i ja està, ja ha acabat el programa, vale? Ara no me veig, però estic fent estiraments, saps? Te prepares. Tu donaràs salto. Ho has de presentar com a rècord Guinness? Sí, vinga, va. No, és igual. Simplement posaré tipo un cronòmetre i jo ara t'ho contaré, vale? Vinga. En Joan batrà rècord si no en 3, 2, 1, va! Perquè els foques dels circos miren sempre per amunt, perquè dalt hi ha el focos. Estar obsesionado con la comida. No sé a què te refieres, croquetamente. perquè xerres amb aquestes sabatilles, perquè són Converse. Saps quan se queda un mango després de menjar? Pues mango gordito. Me poses un cafè en llet corto i diu, la màquina s'ha romput, canvio. Bon dia, m'agradaria alquilar Batman Forever. Diu, no és possible, hauràs de tornar tomorrow. Diu, camarer, aquest fileter té molt de nervi. Diu, normal, el primer pic el se mengen. Que li diu un techo a l'altre, techo de menos. M'ha fuit, ara no sé què més contar. Quan la fruta m'ha no. No sé què més contar ara. Mira. Aquell que entra dins un bar i diu, no. M'he quedat,
Que conta com el xiste. Siguiente. Sí, va, un altre. Diu, buenos días, un que va fer una entrevista de feina, i diu, nivel d'inglès, diu, alto, diu, ¿cómo se dice sí? Diu, yes, i diu, ¿cómo se dice venir? Diu, come, diu, haz una frase, diu, la Jessie come nabos. I diu, contratado, diu, jo, diu, no, la Jessie. Me acaba de picar una serpiente, diu, cobra, diu, no, gratis. ¿Qué es un pez? ¿Qué es un pez en el cine? Un mero espectador. 20 segons, te queden 20 segons. Perquè va a una caixa de gimnàs per ser caixa fort. Això és un home que entra a un bar i de pinxos i diu ai. Aquest és molt bo. Diu, t'agrada el foie? No, diu, t'agrada el paté? Diu, ni fu ni foie. Temps. Molt bé. No sé si has batut el rècord, però mos has conquistat el nostre cos, Joan. Gràcies. Quan estava el rècord, Joan? Crec que 24, no l'he batit. Però, bueno, ho provarem en un altre programa. Tu penses que... Sí. Tu penses que Nova Zelanda xerra més... És sabut per tothom que Nova Zelanda xerra més aviat. Sí, i no se'n riuen dels seus propis xistes, que avui te frena un poc mentre els acompanys. Sí, també me frena, sí. Me fa gràcia, soc un poc per dalt. T'he d'informar que avui n'han fet 15, per tant, mira, anirem millorant. Estàs a prop. Estic a prop, vull dir, sense tenir-ho preparat, Estàs a prop. Bueno, doncs, hem arribat en el temps. Si no voleu dir res més, despedim aquest programa. Que la gent ja disfruti d'aquesta calor, que vagi a la mà, a nedar i, bueno, fins la setmana que ve, no? Ja està, que disfruti de la calor i dels meus xistes. És igual d'important. Sé que són xerets, però és el que hi ha. Vinga, adéu, al·lots. Adéu, fins la setmana que ve. Bon fin de... Adéu. Bueno, al·lots, i acabant cada setmana és la meva reflexió. Aquesta és una reflexió que m'ha ensenyat mon pare. No crec que sigui seva, però ell la diu bastant. Que diu, no deixis mai espines pel camí, que no sap mai si te tocarà tornar descalç. Així que, al tanto. Moltes gràcies i fins la setmana que ve.